Hola, nens i nenes! Què tal, com esteu? Us en recordeu de mi, oi? Soc l'Esther Celobert! Sí, que vaig anar a les vostres escoles amb el passaport d'edonauta i amb el meu amic, el culturauta! Sí! Què, com estàs? Oi, diu que té moltes, moltes ganes d'explicar-vos una cosa. Per això estem aquí avui, per donar-vos un missatge. Us en recordeu quan vam anar a les vostres escoles? Que us vam donar un passaport i vau fer moltes, moltes activitats i us vam posar segells per tenir superpoders? Doncs arriba el moment de la cloenda! Us vaig prometre que voldríem fer una festa, oi que sí? Doncs la farem. Quin dia la fem, culturauta? El 22 de juny? El 22 de juny és l'últim dia de l'escola, oi? Sí! I a quina hora la farem? 17:30? Per la tarda? Ah, que bé! O sigui, pel matí aneu a l'escola, us ho passeu molt bé perquè és l'últim dia i a la tarda farem la superfesta d'edonautes! I què? Han de portar el passaport, oi que sí? Sí, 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 heu de portar el passaport. I si no heu acabat de fer totes les activitats, doncs podreu acabar-les aquí. Estarem en el jardí de la Magdalena Modolell a les 17:30, era, oi? Sí, a les 17:30. El que diu que potser no sabeu on és el jardí de la Magdalena Modolell. Li donem una pista, culturauta? Vinga, va, siguem bons. La pista és que heu de potenciar molt les vostres oïdes. Escolteu, escolteu, escolteu. Ocells, molt bé! Us esperem en el Parc dels Ocellets, aquí a Viladecans, el 22 de juny a les 17:30. Adeu, superedonautes!